Entre nosaltres i jo, tot no anirà bé. Com que internet tot queda gravat per sempre, com si fos una càpsula del temps plena de merda, posaré això en context. Quan estic gravant això, maig del 2020, estem enmig d'una pandèmia global per coronavirus. L'internet també és la raó per la qual dintre de 7 anys em quedaré sense feina, per un tuit que vaig fer l'any 2016 insultant algun policia, probablement. I també és la raó per la qual és probable que m'insulti el target al qual va adreçat el vídeo d'avui. La penya que diu que tot anirà bé. Que com a eslògan em sembla indignant, perquè és exactament el contrari del que està passant a la vida real. És com si Edwin Congo participés a un partit benèfic contra les drogues, com si Telepizza publiqués una pauta per a nens per seguir una dieta saludable. Molts haureu vist en les vostres passejades post-apocalíptiques llençols blancs penjant dels balcons amb un arc de Sant Martí pintat per sobre i el lema digne de Mr. Wonderful de «Tot anirà bé». Essencialment, la penya que penja aquests cartells es pot classificar en 3 grups. 1. Gent amb nens dins del pis. 2. Gent fastigosament rica. I 3. Senyores de mitjana edat més Paulo Coelhistes que el propi Paulo Coelho. Aquesta gent que ha transcendit el pla terrenal s'ha vist amb l'obligació d'explicar-nos a nosaltres, pobres mortals que estem espantats i amoïnats per una situació de crisi sanitària global, que tot anirà bé, que el virus passarà i que tot tornarà a ser com abans. Cosa que mai abans ha passat davant una desgràcia planetària. És clar que tot passa. L'impacte dels meteorits, les glaciacions polars, la carrera musical de les catarres, totes les desgràcies passen, però això no vol dir necessàriament que tot vagi bé mentre passen. És a dir, s'estan infectant milions de persones arreu del món, morint centenars de milers de persones. Els hospitals no donen l'abast, les funeràries no donen l'abast, ens trobem 60 dies sense sortir de casa en un estat d'alarma on la societat sencera ha desenvolupat un toc per la neteja i on estem immersos en una crisi pitjor que la del totxo, on totes les empreses, algunes d'elles multinacionals amb beneficis milionaris, han enviat moltíssima gent a l'atur. Però, malgrat tot això, la teva tia Pepi de Granollers ha decidit que amb una foto dels Minions editada en Pixar amb un arc de Sant Martí i un text en Comic Sans que tot anirà bé i que el coronavirus acaba de deixar d'existir talment com si fos brujeria gitana. Moltes gràcies, tia Pepi, creu de Sant Jordi. Però, vale, d'acord, anem a adaptar-nos al seu missatge Paulo Coelhista. Hem de ser positius, hem de tindre mindfulness, és molt millor ser constructiu que destructiu, la música d'ella és super chachi. Per tant, amics i amigues Paulo Coelhistes, aquí us presento una sèrie d'eslògans alternatius que podeu utilitzar que s'adeqüen més a la realitat, com per exemple, tot anirà regular, tot anirà tot anirà no exactament com ho teníem previst a principi d'any, tot anirà aixins, tot anirà Gucci, tot anirà, perquè les coses sempre van. Bé o malament, però les coses sempre van, en això estem d'acord. Fins i tot, si no voleu agafar i pintar una altra pancarta perquè sou així de garrepes, podeu adaptar les vostres creacions amb eslògans com tot no anirà gaire bé, tot anirà ben fotut, o tot anirà bé pels nens. I aquest és una mica l'altre argument per qual aquest eslògan és una merda. És com si emmascarés la realitat i la pintés amb plastidècors i purpurina. Tot anirà bé si tens pasta o tu i la teva família esteu establerts i amb sort ningú perd la feina ni perd la seva font d'ingressos. Vull dir, és clar que tothom en patirà els efectes, però siguem sincers, els rics ho patiran menys, molt menys. Com aquest paio d'aquí que es diu Antonio Campo, alcalde d'Ortigueira amb el PP, que es queixa de la mala gestió del govern de Sánchez que li està arruïnant la seva vida dins del seu petit xalet amb un jardí de la mida de 30 fagedes d'en Jordà. És que aquest senyor podria fer una manifestació amb distanciament social inclòs dins del seu propi jardí. Vull dir, permeteu que us digui, però no em fot gens de pena, és més, cobrem-li més impostos. De la mateixa manera que aquesta parella d'aquí, que s'entreté durant la quarantena, perquè imagino que aquesta ximpleria se'ls deu haver ocorregut durant la quarantena, llançant-se a la seva piscina particular i formant les lletres de la paraula love. Oh, que maco. Si no vas a tirarte conmigo a la piscina formando la palabra love en el aire, no quiero nada contigo. Tia, espero que estiguis contenta amb llançar-te la pica del meu lavabo perquè és l'única cosa que tinc ara mateix, vale? És això o que anem a la piscina municipal de Nou Barris amb doble solució, 50% clor, 50% pixum de nen. Però el pitjor cas de tots de gent rica aquí sufriendo és un cas nostrat que hem pogut conèixer gràcies a Telenotícies i a la Melero i a 50 programes més de TV3, probablement. Aquesta pobra família gironina que es troba atrapada pel coronavirus a bord d'un barco a un arxipèlag al Carib. El puto Carib. Pobres estaven fent un petit viatge low cost amb el seu barco, recalco, el seu barco, i els hi van cancel·lar el vol de tornada a Ryanair. Vull dir, què vols fer-hi? L'article diu així. L'Oriol Lázaro és el capità del vaixell Ferm. La seva mare, la Glòria, i els seus fills, el Jan i l'Uma, van anar a visitar-lo al febrer mentre navegava pel Panamà, amb la intenció d'estar-s'hi un mes.
el típic mes, no? El típic mes de vacances que s'agafa el febrer per anar a visitar el Carib, saps? Típic. No miri de tu, que els meus nens es saltaran els exàmens del març, d'acord? Saps què passa? És que hem d'anar a visitar el barco del meu marit. Està al Panamà, està. No, clar que no estic boja, per què ho diu? És que vivim a Parasite, Vivim a la puta pel·li de Parasite. Però el pitjor és que l'escenari normal d'aquests crios és que no vagin a classe. Diu, estan acostumats a navegar i viure entre illes amb el seu vaixell al ferm. El Jan i l'Uma fan classes amb vistes al mar amb l'ajuda del seu pare. És a dir, viuen i crien els seus fills en una mena de comuna hippie entre illes caribenyes. És com si fos una mena de Captain Fantastic, però versió pija i molt més repel·lent. Ells qualifiquen la seva situació d'una presó al paradís. Cabron, lo vostre no és una cel·la, és com 500 presons senceres. És a dir, jo m'he hagut de passar 2 mesos, pràcticament sense sortir del zulo de 6 metres quadrats, que és la meva habitació, i vosaltres teniu els sants collons de dir que lo vostre és una presó quan teniu totes les illes de Sant Blas per fer roleplay de concursants de supervivientes. Per cert, els de TV3 encara sou a temps de retenir la família en una de les illes i crear l'spin-off patri del famós concurs de tele. Supervivents Panamà. Però una edició de Supervivientes on no hi hagi proves, ni menjar, ni res. O sigui, els deixem allà, vale? Amb un parell de càmeres, sols, fins que optin pel canibalisme. L'última persona a sobreviure la repatriem a Catalunya. Sí, és clar que podem coproduir, Jaume Roures, no preocupis. Envia'm un MD. No m'he fotut en Mediapro mai. Aviam, que potser estic sent massa dur amb la gent que agafa i decideix viatjar pel món, però jo no crec que sigui enveja ni molt menys. I si no, doneu-me la pasta per comprar-me un barco per donar-me la volta al món i ja està. Per tant, jo crec que l'eslògan de Tot anirà bé és publicitat enganyosa i des d'aquí declaro que us podeu fotre els vostres arcs de Sant Martí pel cul. I aquell petit percentatge de la burgesia que els estan en fatal, com els especuladors de pisos d'Airbnb, els hi dedico a aquesta sintonia de Seinfeld. I wear the lie